El treball de camp d'en Guillem ha estat com un petit París-Dakar, una qüestió de quilòmetres. N'he fet 150, molts quilòmetres per camins així de carro, per trobar les 50 fonts naturals que hi ha a Manlleu i un 50% d'aquestes estan desaparegudes. Et trobes de tot. Recordo gossos, normalment, clar, als camps de pagès hi ha gossos que t'empaiten, hi ha un home pobre que m'ha ofert no sé quants gossos, gats, vull dir, podria tenir uns a casa, gairebé. Aquesta és l'aigua de la font del Parer, Guillem, una font que et va costar de trobar. Sí, el fet que estigui envoltada, com podeu veure, de vegetació tot al voltant, el camí com que es troba a l'altra banda, costa molt de veure'l, i més has de fer aquest tros de camí, com dèiem ara. La gràcia d'aquesta font era que abans era un espai important de trobada, els caps de setmana, jugar amb els nanos, què sigui. Abans, segurament, els animals venien a veure l'aigua d'aquesta font que sortia, i més al cap allà al final, tenim un safareig que suposo que l'aigua hi devia d'anar-hi. El fet que estigui envoltada de camps fa que molts pagesos aboquin els purins i contaminin els aqüífers de la zona, i això provoca la contaminació de després les fonts. En Guillem també ha recorregut les fonts situades a l'interior del poble, on pel fet d'estar connectades a la xarxa municipal, l'aigua és potable. Aquesta font va ser construïda el 1718 aproximadament. Abans de la Guerra Civil es deia la Font de la Igualtat i després va passar a dir-se el nom de la Font de la Mare de Déu. Com podem trobar en aquesta font, una part és natural, que diguéssim que és la contaminada, i l'altra és la part que van connectar a la xarxa, perquè, clar, evidentment, tot estava contaminada i es va connectar per tal que es pugui ser apte per al consum humà. Les mostres d'aigua han estat analitzades al laboratori de l'escola. En aquest cas estàvem analitzant els clorurs que contenien les aigües de les fonts. És una reacció que és d'una volumetria molt senzilla. És una reacció que ells fan i practiquen al llarg del batxillerat i, per tant, també va bé perquè reforcen coses que han après durant aquests 2 anys. Els resultats també indiquen una presència important de nitrats, que són la prova del nou de les conseqüències dels purins. Amb aquest treball de camp, en Guillem ha esvaït dubtes sobre el seu futur professional. Jo tinc pensat l'any que ve estudiar Ciències Ambientals per dedicar-me a l'ensenyament. Ho farà a la Universitat de Girona i mentre hi sigui, la moto descansarà una mica.